L'obesitat és una malaltia típica del segle XXI i, paradoxalment, l'obsessió per mantenir la figura i les dietes miracle també. Per això avui us volem parlar sobre com perdre pes de forma segura. Ens acompanyeu? L'Instagram, el Facebook o les vacances d'estiu posen el nostre cos al punt de mira de milers de persones. Tots volem tenir una figura 10, però el nostre estil de vida, ràpid i estressat, fa que l'alimentació saludable i la pràctica d'exercici no estiguin entre les nostres prioritats. Per saber tot allò que hem de tenir en compte a l'hora de perdre pes, avui visitem a l'equip d'endocrinòlegs Miquel Álvarez Marfany i Elisabet Juncà. L'obesitat és una malaltia que s'ha de tractar de forma mèdica, com qualsevol altra malaltia, i s'ha de considerar com una malaltia com la que és. Habitualment no es considera una malaltia i arribem a casos on pot ser un problema de salut important. L'obesitat és una malaltia que es defineix en funció del pes i la talla del pacient, mitjançant un índex, que és l'índex de massa corporal. Nosaltres, els metges, definim obesitat quan l'índex de massa corporal és superior a 30. Aleshores, l'obesitat és una entitat que s'ha de valorar en tres fases, el que és la genètica, el comportament nutricional i l'environment, o sigui, el medi ambient, allò que ens envolta. No cal fer dieta, perquè dieta és una paraula que vol dir la començo un dia i l'acabo un altre dia. El que cal és tenir bons hàbits alimentaris i cadascú ha de tenir els hàbits alimentaris que necessita en funció de les seues pròpies característiques. Les dietes miracle no tenen en consideració problemes que poden tenir els pacients associats a la seva obesitat o la mateixa obesitat que pateixen alguns d'aquests pacients. No solen tindre en compte, doncs, problemes nutricionals que poden tindre, problemes metabòlics que aquests pacients poden tindre, i moltes vegades obliden les característiques i la composició que ha de tindre una dieta específica per cada pacient. Com que es tracta d'una malaltia, s'ha de ser responsable i professional. I de la mateixa manera que qualsevol malaltia iràs a consultar en el metge especialista d'aquella entitat, l'obesitat és una malaltia endocrinològica i la cal consultar amb l'especialista més indicat, que en aquest cas som els endocrinòlegs. Avui hem après que és més recomanable tenir uns bons hàbits alimentaris que fer dietes puntuals, que l'obesitat ha de ser tractada exclusivament per especialistes i que les dietes miracle no existeixen. Això és tot. Fins la propera! Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.